Continuem amb l'informatiu de Cardedeu i anem ara a una notícia sobre un conveni que es va signar entre l'Ajuntament de Cardedeu i l'Ajuntament de la Roca dimarts passat. Un conveni que el que pretén és donar més ponderació a la integració dels ciutadans en la societat de la informació i vincular-la també a les noves tecnologies. Calamanda Vila, alcaldessa de Cardedeu, Rafael Ros, alcalde de la Roca, i Ferran Amago, degà del Col·legi Oficial d'Enginyers Tècnics de Telecomunicacions de Catalunya. Van ser les tres persones en acordar sobre paper les mesures que es prendran per proporcionar als ciutadans un millor accés als serveis en àmbit de telecomunicacions i societat de la informació, independentment de la ubicació geogràfica i d'aspectes socials o econòmics. Asseguren també que prendran mesures per millorar les xarxes i les infraestructures de telecomunicacions. Amb l'objectiu que tot aquest món del qual cada dia en parlem, que és el món de les noves tecnologies, posar-lo a la mà de les nostres empreses i dels nostres ciutadans, perquè serveixi com a vehicle de creixement per a les empreses. Tenim empreses que se'ns queixen, que no els hi arriba bé tot el que és la comunicació via telemàtica o que tenen greus dificultats, i també pel ciutadà. En la trobada es va fer un primer intercanvi d'opinions i una explicació de la situació de cada municipi. Calamanda va puntualitzar les activitats relacionades amb el Cardedeu Digital. La TDT també va ser tema a tractar. El Col·legi assessorarà i suportarà els dos ajuntaments per arribar als objectius comuns establerts mitjançant la creació d'una comissió d'experts. M'agrada parlar de serveis al ciutadà. Serveis que seran, doncs, des que el nostre ciutadà podrà demanar un certificat d'empadronament des de casa i rebre'l, a serveis com per exemple amb les empreses, i els serveis a les empreses, que és el que busquem els alcaldes sempre, ens donaran promoció econòmica. Penseu que estem parlant de dos municipis que estem al costat de l'autopista. Som allò que diuen una merla blanca, perquè hi ha empreses tecnològiques que necessiten ubicar-se. Si troben un territori que està preparat i sensibilitzat vers el tema de les noves tecnologies, els hi serà fàcil ubicar-se. Entre els dos municipis hi haurà la col·laboració també per dur a terme seminaris, conferències, cursos de formació i jornades informatives.